Bé, una vegada s'hem loguejat en la AWS Academy, entrarem als cursos i accedim al curs en qüestió, el que hagin creat o el que ens estiguem inscrits i entrem a mòduls i Learner App. Em diu que accepte les condicions, li dic que sí, i a partir d'ara este procés és un poc lent. Són 2 clics, però és molt lent. El primer que haurem de fer nosaltres o els alumnes, una vegada volem donar-li a que comenci el laboratori, seria Start Lab. Quan això finalitzi, este botonet d'ací es posarà en verd. I aleshores ja podrem clicar i ens portarà a la consola d'Amazon Web Services. Mentrestant, jo vaig a crear-me un domini d'Indenés. Per exemple, jo he triat noip.com i així podria crear un domini de l'Indenés. Li dic crear nombre de host, per exemple, li dic prova o, per exemple, estació, el domini seria eixe, el DNS i tal, vale. I ho deixaria així per defecte i li dic que ok. Diu que ja està agregat, posaria i estació, a veure si et deixa. Sí que m'ha deixat. Vale? Pillem el nom del domini. El copiem. Anem al nostre domini i simplement agreguem un nou registre de name, canonical name, i li dic un subdomini, per exemple, i estació, que apunta a i estació i afegim també el punt final per a que apunte al domini absolut. Donem a següent i a acceptar. Ja tindríem el que seria la configuració esta de NoIP. I com us dic, això tarda un ratet llarg. Per tant, vaig a pausar i ara continuarem. Ja tenim el laboratori engegat, iniciat. Per tant, simplement cliquem. Si és la primera volta, haurem de permetre les finestres emergents i se'ns obri una altra pantalla per a la consola de l'AWS. Acceptem cookies. Comencem de nou, per tant tenia un poc de tutorial, però ja està. Així que jo simplement vaig a fer el que seria l'inicial, que seria, si no el més bàsic, seria crear una instància. Si anem a serveis, busquem informàtica F2. Mentre anem a lançar una instància, i mentrestant també una altra cosa important que hauríem de fer, això és amagat, és pujar la nostra clau pública. Per tant, si anem hacia el menú de l'esquerra, si anem a pares de claves. Jo m'ho obric en una altra pestanyeta i pillem la nostra clau pública de l'ordinador que estem gastant i se n'anem a accions, importar. Li dono un nom, per exemple, portàtil, li pega la clau i li dic importar. Ja tindríem la nostra clau pública de l'SSH per a poder accedir. Continuem en el pas anterior i és crear la instància. Li dono, per exemple, prova Apache. Molt lent. Prova Apache.
Seleccionem Ubuntu. Se n'anem al par de claus i seleccionem la clau que hem creat, que serà de portàtil. Permetem el tràfic HTTPS i HTTP. Li posem una grandària per al disc dur, per exemple, de 20 gigas, i li donaríem llançar la instància. Això tarda un ratet, també, per tant vaig a pausar i ara continuaré. Bé, una vegada ja hem arrencat el que seria la instància, ja podem accedir a aquesta instància, a la seva configuració, i per tant el primer que anem a fer és loguejar-se a aquesta instància, ara quan ens diga quina IP té. Ara tenim així. Copiem. Així no em deixa, però sí, sí. Copiem i simplement ssh ubuntu i la IP. Ja estaríem dins de la màquina i el que anem a fer ara és a instal·lar el client de no IP per a que estiga actualitzada el que seria la direcció que va canviant, que és dinàmica. Cliquem en client i se n'anem a l'estable, punxem el botó dret, copiar enllaç, se n'anem així, wget i ens baixem el fitxer. tar x z f no IP, descomprimim, manegem eixe fitxer, eixe directori, millor dit, no IP no IP 1 2 el manegem a NIVOL, que és NSUser local src, em diu permission denied, posem un sudo. Vale, així necessita dos requisits, dos dependències, que seria sudo apt install el make i el gcc. Però abans anem a actualitzar els repos. Sudo apt update. Instal·lem les dues dependències. Se n'anem a la carpeta en qüestió. cd no IP, li donem a make i sudo make install. Enter the logic, posem el correu electrònic en el qual s'hem registrat i la contrasenya. L'he posat mal, probablement. O l'update no, perquè en tinc dos, i em diu quin vols utilitzar? El del CHP no, perquè ja estic utilitzant-lo, havia creat el de l'estació, li dic que sí. Interval, 30 segons, per exemple. Li dic que sí. Enter
program name li dic estació i ja estaria. I ara ens faltaria, ja m'ha creat el directori o sea, el de configuració, ja tinc ahí el no ipconf, i per tant el que hauria de fer és executar el script sudo crontab -e cada vegada que s'inicia la instància. Per tant, sudo crontab -e, li diguem, podeu utilitzar l'editor que vulgueu i simplement posem @reboot i el comandament. Guardem. I ja estaria. Cada vegada que s'inicia el client apuntaria a la meva direcció. Si voleu podem fer un dig ara mateixa a iestació.phberma.com, que és el domini que jo tinc, i em diu que apunta a la 213. Probablement no s'ha iniciat encara, per tant, li done en sudo user local bin no ip2, vale? Ja en principi s'hauria d'haver actualitzat i ara queden 28 segonets, ja s'hauria actualitzat el DNS. Mentrestant, anem a instal·lant l'Apache. Comprovem mentrestant també si ja s'ha actualitzat, un segonet, i ja ha canviat. Vegeu? Ara abans era la 200 i tal, que havíem configurat anteriorment, i ara ja s'ha executat i s'ha canviat. Per tant, ara des del meu navegador ja podria obrir esta direcció i, per tant, m'obriria en algun moment la pàgina web de l'Apache. Per a que s'ho cregueu, sudo rm var www index var html index sudo bim, editem, hola món, guardem, refresquem, i la xarxa d'aules no va massa fina. Hola món. I ja estaria vinculat el nostre domini propi amb la nostra instància. I això és tot. Dins d'aquesta instància ja podeu fer el que vulgueu. Després podeu modificar, perquè al principi, una vegada creada la instància, sols es pot entrar mitjançant la clau pública, però bé, si editeu el fitxer de configuració de l'SSH, del dimoni, podeu habilitar que puguen iniciar sessió mitjançant contrasenya. Però l'altra cosa interessant també és que es poden manejar les instàncies a partir de la consola de EC2, que seria quan entreu a la consola, li doneu a connectar, connexió de la instància de EC2, li digueu connectar, i així en el navegador també tindríeu aquesta consola. Vos dic, tarda un poquet, però això seria tot. Bé, espero que vos hagi sigut fàcil seguir això.
no té massa complicació en un primer moment, simplement heu de seguir els passos que toquen. Bé, gràcies per la vostra atenció, a veure si es connecta la maquineta i donem per finalitzada aquesta breu introducció a la creació d'una instància en, en el cloud de Amazon. Jo així també puc editar el que sigui. Val? Vinga, gràcies.